Hola, em dic Chiara i avui us vinc a presentar el meu vídeo de Jo tinc la paraula. És com adaptar-se a la situació. Aquest vídeo l'aniré explicant més o menys com si fos un tutorial, tipus 1, 2, 3, 4, no sé si m'enteneu, però anem. El punt 1 és el registre. El registre va de que si tu vas a un restaurant no pots demanar una paella com si fossis un poeta, o sigui, així. Hola, cambrer. Vull una paella de groga com el sol. Jo crec que el cambrer s'anirà, perquè jo crec que pensarà que estem una mica bojos, al meu punt de vista, Punt 2. El gènere comunicatiu. El gènere comunicatiu és com tu vas a una cafeteria a demanar un cafè i no pots demanar el cafè com si fossis tu un jutge, o sigui, així. Vull un cafè, sisplau, dono sentència. També s'anirà la dependenta perquè pensarà que estem bojos i que som uns maleducats, perquè jo demano així un cafè i per mi és de ser maleducat. Perquè no estàs ni en el teu ofici, ni esteu allò per tratar a les persones així, ni fer-ho així. Punt 3. El destinatari. Amb el destinatari tenim que tenir molt de cuidado perquè s'utilitza molt la ironia i el sarcasme. Què és la ironia i el sarcasme? Dir moltes coses com si fossi veritat, però que en realitat és mentira. No sé si m'enteneu. Però jo crec que tothom sap què és la ironia i el sarcasme perquè se fa servir molt ara en aquests anys. Punt 4. Ser tu mateix. Què és ser tu mateix? Tens que fer-te moltes preguntes com aquesta. Qui ets tu? Què vols ser? Com ets? Alguna vegada segur que t'has fet aquestes preguntes, perquè jo me les faig moltes vegades. Us la sabeu respondre perquè jo no. Digueu-me si sabeu respondre a vegades aquestes preguntes. Fins aquí el meu vídeo i moltes gràcies i adiós. Fins aquí el meu vídeo, moltes gràcies. Adeu.